Sí, sí, ho fet anar, això. Sí, jo tenim un palo nou. Jo som nou 3. Avui som aquí al Coll de la Vena, ja s'hi veuen qui som. Parlem fluixet perquè ens fa vergonya, perquè som un munt de gent. Hi ha un munt de ganyos aquí. No tenim una camiseta que fa que s'havia de fer l'11 de setembre, es va suspendre per pluja, i estem a l'Espluga Francolí amb una colla d'Espluga que no sé si ho organitza. No farem gaire el rumb perquè jo vinc aquí i me la fotran. I ara estem descansant, veus? Tot, tota aquesta gent d'aquí. Estem aquí dalt. Mireu qui hi ha. Ja veus si som gent avui. Jo no em moc. Aquí. Tot això són ganyos. Aquí, aquí el Javi. Aquesta gent d'aquí. Déu-n'hi-do. Pujar per aquí. Fos el Coll de la Vena. Agafa l'esquerra. Merda!